Hola, bon dia. Comencem el segon dia del curs de Divulgar Ciència en el segle XXI i abans de fer la presentació del nostre primer ponent, vull recordar-vos que com així hi ha molta gent que és gent de col·legis, professors de col·legis, d'institut, jo pense que seria una bona cosa el que vosaltres o el que coneguera alguna pàgina web, algun enllaç o alguna cosa que siga interessant per a la divulgació de la ciència o l'ensenyament de la ciència en les escoles o en l'institut, que nos enviarem aquests enllaços de material didàctic a la nostra correu electrònic, que és divulgaciencia@gmail.com. Així, d'aquesta manera, nosaltres podíem anar fent com una base de dades i així, pues, després lo reenviareu o lo enviarem a tots vosaltres i bueno, pues és algo que jo pense que pot ser d'utilitat, sobretot pels docents. Val? Bueno, dit això, pues, tinc el plaer de presentar-vos a Vicent Martínez, que és catedràtic d'Astronomia i Astrofísica a la Universitat de València. Vicent és una persona molt involucrada en la divulgació científica, ja que va ser membre fundador de la Societat Espanyola d'Astronomia i director de l'Observatori Astronòmic de València durant 11 anys. També va ser coordinador de la xarxa d'infraestructures d'astronomia, que és l'organisme que regula les instal·lacions espanyoles científico-tècniques singulars en astronomia, i crec que encara està ahí. La seva activitat investigadora està dedicada fonamentalment a l'estudi de les galàxies, l'estructura a gran escala de l'univers i la cosmologia. Ha publicat més de 80 articles en revistes de reconegut prestigi internacional, amb més de 2.500 cites. Ha assistit com a ponent a nombrosos congressos internacionals, realitzat estades d'investigació en diversos centres en tot el món i ha impartit seminaris en universitats per tot arreu. Ha sigut també investigador principal de projectes com, per exemple, el Consolíder del Ministeri o el Prometeu de la Generalitat Valenciana. En les seues pròpies paraules, Vicent diu que creu en la importància de transmetre la ciència a la societat. Per això ha impulsat iniciatives com l'Aula del Cel, ha oferit més d'un centenar de xerrades de divulgació, ha creat, coordina i dirigeix el portal web de difusió de la ciència Conet.es i publica regularment en periòdics i premsa especialitzada en divulgació, com per exemple la revista Mètode, que ja ahir Juli Peretó ens va ensenyar, i és una revista que està així a la Universitat d'Alacant i que la podeu fullejar en qualsevol moment i és molt interessant. També Vicent és autor de llibres de text universitaris i de divulgació científica. Va rebre el Premi Europeu de Divulgació Científica Estudi General en 2005 per el seu llibre Mariners que solquen els cels i el Premi Prismes Casa de les Ciències 2016 en la modalitat de textos inèdits per Fractals i Caos, l'aventura de la complexitat. La seva activitat docent i de difusió de la ciència li va valdre en 2011 el Premi a l'Ensenyament i Divulgació de la Física de la Real Societat Espanyola de Física i la Fundació BBVA. I en 2016 el Premi a l'excel·lència docent del Consell Social de la Universitat de València i la Generalitat Valenciana. També ha obtingut diversos premis nacional i internacional com a guionista, director científic o productor de vídeos breus de divulgació, com per exemple Eclipsis i Trànsit, que ha sigut primer premi en el certamen Ciència-Nació. Per tant, amb aquest magnífic currículum, és un plaer i és un luxe. Tenim a Vicent Martínez amb nosaltres, que avui ens va a parlar d'un tema que és un tema que està en la frontera del coneixement en la física d'altes energies, com és la matèria i energia fosques, entre la fantasia i la realitat. Benvingut i moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies, Isabel, per aquestes paraules tan amables i moltes gràcies també a tots els que heu aconseguit que
aquest esdeveniment tan fantàstic es puga produir aquestes primeres setmanes de setembre així a Alacant. Crec que és realment encoratjador per a la comunicació de la ciència veure tanta gent jove, interessada, i esperem ja diguem-ne que tots els ponents puguem gaudir també dels vostres coneixements i de les vostres inquietuds, sobretot perquè sí que val la pena poder mantenir un debat. Jo parlaré sobre una horeta i després encara tindrem gairebé mitja hora abans del cafè i del descans per poder comentar els aspectes del que jo us vaig a contar. Jo havia pensat fer una primera part de comunicar qüestions d'astronomia, en particular aquesta idea de l'energia i de la matèria fosca, també des d'una perspectiva d'entendre el coneixement al llarg també de la història i veure que moltes de les coses que, com deia Isabel, poden estar en la frontera del coneixement són aspectes recurrents, segurament des de l'època hel·lenística fins als nostres dies, i ja ho veureu per què. I al final també, si em dóna temps, i això ja ho decidirem, faria una miqueta de metadivulgació, faria divulgació de la divulgació. En quin sentit? Sobretot des del punt de vista, altra vegada ho puc fer des de molts diferents punts de vista, però he pensat també buscar un poc allò de que no estem inventant res, allò de que aquestes coses s'han fet pràcticament des que va néixer la ciència moderna. Aquesta serà un poc la idea. De fet, ja comença il·lustrant la xerrada amb una imatge que apareix en un llibre d'un astrònom francès que era, ja ho veureu després, molt ben conegut en França, sobretot per la seva activitat de comunicació pública de la ciència, Camille Flammarion, i en aquest llibre de meteorologia està aquest disseny, de fet està gravat en blanc i negre, però després en internet l'han posat colorets i estava bonic així, on es veu l'interès que tenen les persones per conèixer més enllà del que s'observa. Observem les estrelles, observem el sol, observem la lluna, però què hi ha darrere d'aquests moviments, d'aquests mecanismes que han d'explicar per què estan les estrelles ahí, per què la lluna es mou com un vagabund entre les estrelles, el sol i els planetes. Aquests mecanismes, aquest motor que faria això, que en altres ocasions s'han fet al·lusions a ens divins, el científic vol conèixer per què funciona així. I això és, diguem-ne, l'aspecte que ha de procurar seguir la tasca dels científics. El títol, entre la fantasia i la realitat, està una miqueta furtat d'un gran físic, que és Roger Penrose, que ha publicat aquest llibre a partir d'una sèrie de conferències que va fer sobre la ciència i utilitzar les paraules moda, fe i fantasia. Per què? Perquè, diguem-ne, la idea de tindre imaginació, de tindre fantasia, és absolutament fonamental per al desenvolupament científic. I moltes vegades la pròpia fantasia es barreja durant massa temps en allò que podríem anomenar evidència científica, que tampoc és que siga una veritat per sempre. La ciència sempre té que estar comprovant-se a ella mateixa, té que estar revisant-se, necessita aquesta revisió contínua. Tot és provisional en ciència. Però en molts moments funciona la hipòtesi, la postulació d'una idea, com pot ser ara en la cosmologia, en la física d'altes energies també, la matèria i l'energia fosca. No sabem què són, no les hem trobat. Vos donaré al llarg de la xerrada les nostres evidències per parlar-ne d'això, però certament en aquest moment tenen el mateix paper que tenien les esferes cristal·lines en la cosmologia grega. Les esferes cristal·lines eren les esferes que els grecs varen tindre que Aristòtil, Plató, varen tindre que, i després ja sobretot en Ptolomeu, varen tindre que postular per poder explicar els moviments dels 7 planetes. 7 planetes. Quins són els 7 planetes dels grecs? Mercuri, Venus, Mart, Júpiter, Saturn, la Terra? No, la Terra és on vivíem. No? La Lluna i el Sol. La Lluna i el Sol són els que es poden veure sense necessitat d'un telescopi. I la Lluna i el Sol són, en aquest sentit, planetes,
perquè per a planeta en grec etimològicament vol dir vagabund, que vagabundeja per el cel. Les estrelles estan fixes, es mouen, ho sabem, com a conseqüència del moviment de rotació de la Terra. Ells pensaven que l'última esfera, l'esfera de les estrelles fixes, feia una volta tots els dies. Però els planetes també participaven d'aquesta volta, però també feien moviments estranys, a vegades s'aturaven, a vegades anaven en sentit contrari, el que anomenem en astronomia els moviments retrògrads, i això els feia característics. De fet, la característica màgica d'aquest nombre, el 7, ve d'això. I segurament per això tenim 7 colors en l'arco iris, perquè podien aprendre més o menys, això és una decisió de Newton, o fins i tot 7 dies a la setmana, que per cert són els dies anomenats en honor als planetes. El dilluns per la Luna, el dimarts per Mart, el dimecres per Mercuri, el dijous per Júpiter, el divendres per Venus, el dissabte per Saturn, i el diumenge, en anglès es diu Sunday, no? Aleshores, evidentment, el 7 ha tingut aquest paper des d'aixòs diagrames, on ahí tindríem l'esfera de les estrelles fixes i 7 esferes més. Però en quin sentit he introduït això? Aquestes esferes són segurament la primera postulació de matèria fosca. No existeixen, sabem que no existeixen, però per Aristòtel tenien entitat pròpia. Estaven els planetes enganxats. Va inventar un material del qual estaven formades, i no podien estar formades dels materials que teníem en la Terra, si ja heu parlat de la taula periòdica. Òbviament la taula periòdica en aquell moment era molt més senzilla, tenia 4 elements, l'aire, la terra, el foc i l'aigua. No podien ser les esferes de cap d'ells, i aleshores s'anomenà quinta essència. La quinta essència és el material estel·lar. Més enllà de la Lluna tot estava fet de quinta essència. Bé, doncs, aquestes esferes cristal·lines com a primera postulació de matèria fosca duren segles. De fet, no desapareixen quan ja comença la revolució científica. He fet un bot de molts segles. Amb Nicolàs Copèrnic les esferes continuen, l'únic que fa és posar-les, canviar el centre. Així teníem que en el centre estava la Terra i ara tenim que en el centre està el Sol. Aquesta és una imatge del seu llibre que tenim precisament en la Biblioteca Històrica de la Universitat de València, el de Revolutionibus, que es va publicar en 1543. Però ell necessitava de fet, ni trenca la circularitat, l'únic que fa és posar el Sol en el centre i òbviament ha canviat molt, i això, utilitzant la terminologia de Kuhn, és una revolució científica. Però, fins i tot, necessita postular l'existència d'aquesta matèria fosca. I quan comença a trencar-se això? Doncs quan comencen les observacions astronòmiques. I d'alguna manera això és el que passa avui en la matèria i en l'energia fosca. Per exemple, ja en 1577, un cometa que enlluerna Europa per diverses setmanes. Així tenim un gravat que es troba a la Biblioteca de Zúrich i que és la ciutat de Praga, aleshores, i com el gran cometa de 1577 atravessava. En aquest moment ja n'hi havia astrònoms importants. Per exemple, a València estava Jerónimo Muñoz, que el va estudiar, o a Dinamarca estava Tycho Brahe. Tycho Brahe va estudiar aquest cometa i es va adonar que travessava les esferes cristal·lines. De fet, ell, que no era copernicà, no per cap sentiment de passió aristotèlica, al contrari, perquè era un gran científic i per a ser copernicà tenia que admetre alguna cosa que ell no podia admetre, perquè observava també les estrelles que deia, si la Terra es mou al voltant del Sol en un any, i el Sol està en el centre, hauríem de veure una cosa que els astrònoms avui anomenen paral·laxi, que des de diferents punts de l'òrbita de la Terra els estels propets canvien la seva posició respecte dels que estan més llunyans. I ell no ho observava. No ho observava senzillament perquè per a fer aquesta observació calia esperar al segle XIX i tindre ja telescopis, la va fer Bessel en 1822. Però ell pensava que si els estels estaven més pròxims tenia ja que estar observant paral·laxi. Per tant, es va inventar un altre sistema, molt curiós, que es diu sistema ticònic, on la Terra estava fixa en el centre, al voltant de la Terra girava la Lluna i el Sol, i al voltant del Sol giraven els altres vagabunds. I el sistema és interessant perquè els moviments relatius són els mateixos que en el model copèrnica, però jo l'he posat així en aquest diagrama perquè en particular es veu el cometa, que ja no és, fixeu-vos, per a Aristòtel els cometes eren fenòmens
atmosfèrics. Eren com els estels fugaços. En la cosmologia aristotèlica, l'element fonamental és que hi ha una diferència entre el món supralunar, que és immutable, que no pot variar, que ha estat sempre igual, que és immaculat, i el món sublunar, que és imperfecte, que és on hi ha canvis, que és on vivim els humans i els animals, i aleshores aquesta diferència no podia admetre que, per exemple, apareguera una nova estrella, com el propi Tycho Brahe va observar 5 anys abans, en 1572, la nova en Cassiopea, no podia acceptar això i no podia acceptar que un cometa estiguera més enllà de l'òrbita de la Lluna. Així està, i a més està travessant les esferes. Per tant, allà cau aquest mite de l'existència de la primera, des del meu punt de vista, matèria fosca. Però ja veureu com la matèria fosca comença. Nosaltres postulem la matèria fosca per culpa d'aquest senyor, de Newton. En realitat, no necessitem ni la relativitat general per a explicar la necessitat de matèria fosca en cosmologia, i espero que això ho entenguem en un quart d'hora. Però abans d'entrar en la història de Newton, m'agradaria que entenguéreu que quan ell postula, ell enuncia en el principi la llei de gravitació universal, es produeix un canvi substancial. Fins a aquest moment, d'alguna manera, pensàvem que les estrelles podien, en aquest moment també hi ha una certa relació en l'astrologia, que podien influir en les persones. Realment, amb Newton i tota la mecànica postnewtoniana, per primera vegada, les persones poden explicar i avançar què va passar en el cel. De fet, qui va pagar aquesta publicació és Halley, Edmund Halley, el famós astrònom reial, que tenia més diners que Newton en aquest moment, després ja no, i estava enamoradíssim dels treballs de Newton, de la seva teoria, eren bons amics, i ell va pagar de la seva butxaca la publicació dels Principia. I va ser també un dels primers que ho va utilitzar, perquè va dir, bueno, doncs, aquest cometa que es va veure, per exemple, en el quadre de Giotto, de l'Adoració dels Reis, que s'ha vist en diverses ocasions, és el mateix objecte que es retorna. I com ho va fer? Doncs aplicant les lleis de Newton. A mi m'agradaria ara contar-vos una història d'un altre astrònom que fa el mateix i que necessita de la matèria fosca, altra vegada. Fixeu-vos, i estem en el segle XVIII. És John Goodricke. Com que vull fer també un poquet de metadivulgació, així el que vaig fer és introduir un vídeo que hem fet nosaltres. És un vídeo de 6 minuts on conta la història d'aquest jove que, ja si mireu les dades de naixement i mort, va morir pràcticament a l'edat del més jove dels que tenim per així en la sala. Vull dir que ara, si això va, espero que sí, té això el vídeo. Aparte, en ese vídeo es yo de cómic. ¿Quién no se ha maravillado alguna vez contemplando el cielo nocturno durante una noche estrellada, alejado de las luces de la ciudad? Miles de estrellas pueblan la bóveda celeste. Nuestros ojos no pueden apartar la vista de la majestuosa Vía Láctea, que inspiró fantásticas mitologías a nuestros antepasados. Hoy sabemos que ese camino lechoso estelar es la visión, desde dentro de una galaxia, la nuestra, formada por centenares de miles de millones de estrellas y gran cantidad de gas y polvo. Los antiguos griegos pensaban que ese paisaje estelar era inmutable y que estaba hecho de un material propio de los cielos al que llamaron quinta esencia. Pero las estrellas escondían misterios que la humanidad ha sabido desvelar, analizando su luz, sus variaciones, sus latidos, pero también detectando sutiles mensajeros invisibles a nuestros ojos y telescopios, los neutrinos. La segunda estrella más brillante de la constelación de Perseo es Algol, un nombre árabe que significa la cabeza del demonio. Probablemente, este nombre se debe a su extraño comportamiento. No brilla siempre con la misma intensidad. En una época en la que se creía que el cielo era inmutable, no se podía entender que el brillo de una estrella cambiara de ese modo. Era una estrella variable. Cada 3 días, su luz disminuía de repente en 3/4 partes de su intensidad, y Algol permanecía así oscurecida durante 10 horas, antes de recuperar su brillo normal. Nadie había sido capaz de dar una explicación satisfactoria al comportamiento de esta endemoniada estrella.
A finales del siglo XVIII, en 1782, el jovencísimo astrónomo aficionado inglés John Goodricke, que era sordo desde que sufriera la escarlatina a los 5 años, estudió la estrella durante muchas noches y comprobó que las variaciones en su brillo eran extremadamente regulares, con un periodo de 68 horas y 49 minutos. Para explicar este fenómeno, aventuró una hipótesis revolucionaria para la época. Sugirió que Algol tenía una compañera oscura que orbitaba a su alrededor. El brillo de Algol disminuía súbitamente cuando esta compañera pasaba entre la estrella y la Tierra, eclipsando la mayor parte de su luz. Acababa de descubrir la primera estrella binaria eclipsante. 2 años después, John Goodricke se percató de la variabilidad de Delta Cephei, la cuarta estrella más brillante de la constelación de Cefeo. Se trata de otra estrella variable, pero en este caso, su brillo, que cambia periódicamente, lo hace como consecuencia de pulsaciones en el interior de la estrella que provocan que sus capas exteriores se expandan y contraigan rítmicamente, como los latidos del corazón, solo que con un periodo de 5 días, 8 horas y 47 minutos. El joven Goodricke fue nombrado miembro de la Royal Society por sus descubrimientos. Solo tenía 21 años. Desgraciadamente, 14 días más tarde, el 20 de abril de 1786, John Goodricke moría víctima de una neumonía, que seguro habría adquirido como consecuencia de las largas y frías noches de observación, soportando las inclemencias de la meteorología británica. Las observaciones astronómicas de Goodricke y sus conclusiones abrieron el campo de estudio de las estrellas pulsantes. 125 años después de su prematura muerte, la astrónoma norteamericana Henrietta Leavitt, una calculadora del Observatorio de Harvard, estudiando y catalogando las estrellas variables en las nubes de Magallanes, que son pequeñas galaxias satélites de la Vía Láctea, realizó un gran descubrimiento que permitiría empezar a medir el increíble tamaño del universo. Pero eso es otra historia. El estudio de las estrellas variables llevó a los astrónomos a descubrir estrellas cuyo brillo aumentaba bruscamente de manera espectacular. Primero fueron las novas, posteriormente las supernovas. Estas últimas se producen cuando estrellas con más de 8 masas solares y que han agotado todo su combustible colapsan por efecto de la gravedad. Los modelos teóricos que explican el colapso de las supernovas y la formación de una estrella de neutrones le dan un papel muy relevante a una partícula elemental, por otro lado muy elusiva, el neutrino. El 23 de febrero de 1987, 2 detectores de neutrinos, uno en Japón y el otro en Estados Unidos, observaron una señal anómala. Detectaron un total de 20 neutrinos en exceso sobre la señal habitual, en un intervalo de pocos segundos. Inicialmente nadie se percató. En realidad, simultáneamente, alrededor de 10 billones de neutrinos estaban atravesando nuestro cuerpo, sin manifestarse. 3 horas más tarde, desde el Observatorio de las Campanas en Chile, se descubría la supernova SN 1987A, en la Gran Nube de Magallanes, a 170.000 años luz. La señal de los neutrinos, su energía y su duración eran consistentes con la creación de una estrella de neutrones, como consecuencia del colapso de la supernova. La física nuclear, la física de partículas y la astrofísica latieron juntas aquel día. Bueno, el vídeo cuenta una historia, de la que m'interessava sobretot la primera part, però crec que valia la pena, com era curtet, veure el tot, també com a manera d'utilitzar els canals de YouTube per a fer divulgació. Està en el canal Conec i té nombre respectable de visites. Però el que m'interessava, tornant al discurs d'abans, és que John Goodricke necessita postular l'existència d'un estel fosc, un estel que passa per davant de l'altre i que és el responsable de que Algol perda durant unes hores la seva brillantor, perquè s'eclipsa, i de fet és una binària eclipsant descoberta precisament mirant amb un telescopi en el segle XIX, és capaç sobretot de fer la hipòtesi de que necessita
que aquest sistema, que per a poder explicar aquest apagó de l'estel, siga un sistema binari i que aquest sistema binari estiga rotant un estel sobre l'altre, ja té la mecànica newtoniana per a fer aquest càlcul i certament és la raó que sabem que explica de forma satisfactòria, és de fet la primera binària eclipsant que es va descobrir. Per tant, fent ús de la teoria de Newton, ja es va postular sense veure-la, sense tindre una informació, que avui podem tindre-la, encara que no es veu, però la podem obtindre mitjançant l'anàlisi espectroscòpic de les dues estrelles, es fa ja una postulació de matèria fosca i es troba. És diferent de les esferes cristal·lines. La matèria fosca de les esferes cristal·lines no es troba. És una idea que es postula i s'ha de marxitar. Anem a posar un parell d'exemples, també més, i ja entrem en la cosmologia moderna. L'altre exemple, dins d'aquesta idea un poc post-newtoniana, és el descobriment de Neptú. Urà es va descobrir per casualitat. William Herschel, que era un músic alemà que va anar a Anglaterra i que es va situar-se en la ciutat de Bath com a organista de l'església, feia els òrgans, i segurament perquè tenia molts tubs i li agradava l'astronomia, també va ser capaç de polir lents i va començar a fer telescopis. De fet, si algú té l'oportunitat d'anar a l'Observatori Nacional en Madrid, que està en el Retiro, allí hi ha una reconstrucció del gran telescopi que va fer Herschel per a l'Observatori Nacional, que no mai es va instal·lar perquè quan arribaren les caixes estaven enmig de la guerra napoleònica i el van destrossar abans de començar, però ara s'ha reconstruït. Herschel va ser un astrònom important i una de les coses més importants que va fer va ser descobrir el planeta Urà, però això, mirant pel tubo. I de sobte va veure una cosa estranya, ell i la seva germana Carolina, i van descobrir Urà, que avui el podem veure com un fantàstic planeta, un fantàstic planeta, vist és una imatge del Hubble. Doncs, de sobte, de fet, el descobriment d'Urà li va valdre que la Royal Society li donara una pensió per a que es dedicara tot el temps que poguera a l'astronomia i va ser un astrònom que tingué molta importància en el desenvolupament de l'astronomia britànica. I va implicar que molts astrònoms europeus observaren Urà en detall durant uns quants mesos i anys. I molt pront, dos astrònoms, Urban Le Verrier en França i John Couch Adams en Anglaterra, s'adonaren que Urà presentava anomalies estranyes, un poc una història semblant a la d'Algol, però en aquest cas anomalies relacionades amb el seu moviment en l'òrbita. L'òrbita d'Urà, un planeta que s'acaba de néixer, s'estudia en molt de detall i presentava uns problemes per poder explicar aquesta òrbita en funció de l'atracció del Sol i de l'atracció dels altres planetes, en particular Júpiter i Saturn, que estan prop i que tenen una massa considerable per a la distància a la que es trobin. I aplicant les lleis de Newton, que ja sabeu que la força és inversament proporcional al quadrat de la distància, però directament proporcional a les masses. Òbviament la massa més important és la del Sol, però la de Júpiter i Saturn ja entra. I el problema de tres coses ja es coneixia, no és senzill, però s'adonaren que hi havia alguna cosa que no funcionava. I els dos simultàniament, sense saber l'un i l'altre, ja veurem que això també va portar polèmica, polèmica científica, ho veurem després al final, postularen l'existència d'un altre planeta, l'existència d'un planeta més enllà d'Urà. Postularen l'existència de Neptú. A l'anglès no li feren cas, els britànics, al francès sí. El francès, que tenia una posició més respectable i era més sènior, li van fer cas i li va enviar els seus càlculs a aquest astrònom alemà que des de l'Observatori de Berlín va descobrir Neptú on li havia indicat Le Verrier. I el descobriment es va produir el 26 de setembre de 1846. És altra vegada la postulació d'un objecte fosc, ningú no havia vist mai a Neptú, es postula l'existència d'aquest planeta fosc i es troba. Molt immediatament passa una cosa semblant. Esta vegada en l'altre cantó del sistema solar, esta vegada amb Mercuri. Mercuri presentava una altra anomalia. Una anomalia que és que el punt de més proximitat de l'òrbita de Mercuri al Sol, que s'anomena periheli, es desplaçava.
es desplaçava respecte de la predicció newtoniana. El desplaçament és molt petit, és de 43 segons d'arc per segle, però els astrònoms tenim paciència per a mesurar les coses i després d'un segle, d'un altre, són capaços de mesurar això. No s'espera que passi el segle, però tu quan detectes el moviment el poses en algun tipus d'unitat de canvi de posició per unitat de temps, i per a que siguin números més o menys raonables, això és la que tots tenim en el cap. Això és l'anomalia, la precisió és més gran, però això és l'anomalia respecte de la predicció newtoniana, 43 segons d'arc per segle. Uno podria dir, mira, no estem fent bé les observacions. Le Verrier, el mateix Le Verrier d'abans, com li havia anat bé el de Neptú, diu, ara jo postulo una altra matèria fosca, i a veure si la trobem, es va postular l'existència d'un planeta Vulcà, on va néixer Spot, el mateix. I no el trobaren. No el trobaren. Es dedicaren molts esforços observacionals, és més complicat perquè el Sol està molt pròxim, però n'hi hagueren altres teories, però aquesta és la que jo volia posar així perquè sí que és la postulació d'una entitat fosca. Vulcà no existeix, no està allà, no és un planeta intramercurial, com pensava Le Verrier. Com es soluciona el problema de l'anomalia? Quan les observacions no trobes allò que has postulat, en moltes ocasions l'única solució és tindre que canviar la teoria. Això m'imagino que en aquest paradigma de canvi de teoria, si es poseu en la conferència de Juli Pérez-Oahir, Darwin fa una revolució d'aquest estil. D'alguna manera Einstein també fa una revolució d'aquest estil. Einstein proposa una nova teoria de gravitació, que és la teoria de la relativitat general. És una teoria que supera la teoria de gravitació de Newton, que en els límits de masses petites, velocitats petites, funciona molt bé la de Newton, és a dir, seria el límit de la pròpia teoria de la relativitat d'Einstein, però és una teoria nova, amb un concepte completament diferent, amb la introducció del concepte de l'espai-temps, de la deformació de l'espai-temps, i dins del marc d'aquesta teoria, l'anomalia de la precisió el periheli de l'òrbita de Mercuri s'explica de forma extraordinàriament natural. Per tant, és l'altre vessant que té la postulació de la matèria fosca. No t'has de passar la vida buscant-la, has de també plantejar possibles alternatives, com veureu ara, que ja vaig a entrar, després d'aquest prolegòmen ample, en la cosmologia moderna. Les evidències a favor de la matèria fosca. La primera, diguem-ne, és de 1930 aproximadament. Este astrònom, que té cara de malallet, Fritz Zwicky, que era d'origen suís, però que treballà quasi tota la seva carrera política en Califòrnia, en Caltech, al molt poc de descobrir-se les altres galàxies, fixeu-vos que hi posa 1930, Edwin Hubble, va postular, o va mesurar que Andròmeda tenia una distància que no podia ser part de la nostra galàxia. Ho va mesurar precisament utilitzant un estel variable. Això que en el vídeo que hem vist abans deia, però això és una altra història, no? La ferramenta que els estels variables descoberts per John Goodricke, en particular les variables cefeides, com la de delta de Cefeo, utilitzada per l'astrònoma de Harvard, Henrietta Leavitt, li permeté a Hubble determinar que al trobar-ne estrelles variables cefeides en Andròmeda, Leavitt li havia proporcionat una ferramenta, que no entra en els detalls, per determinar la distància. El més difícil en astronomia és determinar distàncies. Doncs bé, a partir de la variabilitat de les estrelles variables cefeides, del període de variabilitat i d'una relació que va trobar Henrietta Leavitt, que era una astrònoma calculadora, no tenia posició d'astrònoma, però una calculadora, era com les persones que contractaven els observatoris i també alguns instituts de ciència, sobretot dones, per fer càlculs relativament tediosos. Però les dones de Harvard, hi ha un llibre de Dava Sobel que acaba de dir que es diu L'univers de cristal, on explica com aquestes dones analitzaven les plaques fotogràfiques que estaven fetes en vidre, i per això es diu l'univers de cristal o de vidre,
varen fer una revolució de l'astrofísica. Per què? Perquè moltes d'elles, òbviament, feien el seu treball tediós de càlcul, però moltes d'elles tenien una imaginació espectacular i coneixien molt millor els detalls observacionals que els seus jefes, que típicament eren homes, i van fer contribucions molt importants. Afortunadament les coneguem, algunes segurament haurien quedat emmascarades per jefes més deshonestos. Edward Pickering, que era el jefe, complia un poc el paper, però, per exemple, ell publicà el treball, m'estic anant, però publicà el treball de Henrietta Leavitt en el boletí de l'Observatori de Harvard amb el seu nom, com no, Edward Pickering. Però la primera frase és "This work has been made entirely by Miss Leavitt". Clar, complia la llei perquè Miss Leavitt no podia publicar, i si avui busques aquest article en les referències és Leavitt 1912. Però tu vas a l'article i l'autor és Edward Pickering. Val? Això passa allí, segurament en altres llocs no passaria així, però aquests astrònoms van fer un treball espectacular i gràcies a això Hubble havia descobert que Andròmeda era una altra galàxia. I en 1929 ja ho va comunicar, va trobar la llei d'expansió còsmica i tan ràpid com això, en 1930, Fritz Zwicky comença a analitzar i observar en els telescopis cúmuls de galàxies, en particular el cúmul de la Cavallera. I què observa en aquest cúmul? Observa que les galàxies tenen velocitats pròpies molt grans. Hubble ja ha parlat de l'expansió còsmica, aquest cúmul, cada galàxia tindria una velocitat d'expansió de l'ordre de 6.000 km per segon, però a més tenen velocitats pròpies que s'acosten, s'allunyen, giren de l'ordre de 1.000 km per segon. I aleshores Hubble va fer un calculet molt senzill. Se'n recordeu vosaltres això que ens ensenyaven en segon de batxiller? Espera, que ho continuen ensenyant. Que era allò de la igualtat entre l'energia potencial i l'energia cinètica, no? Que ho fem per a calcular la velocitat i tiro una pedra, a quina velocitat arriba a la Terra. Els problemes que sempre s'higien en el selectiu estaven tranquils, no? Perquè, bueno, doncs això mateix ja es pot aplicar així, té un nom més tècnic, que és el teorema del virial, i el que fa és crear un balanç entre el camp gravitatori que genera tota la massa del cúmul i les velocitats de les partícules que formen aquest cúmul, que en aquest cas són galàxies. Aquest equilibri d'energia potencial gravitatòria, energia cinètica per les pròpies velocitats, s'ha de mantindre, perquè si no, si són molt grans les velocitats, com trobava Zwicky, les galàxies s'hagirien dispersades, i si és molt gran l'energia potencial, tot col·lapsaria. Aleshores, aquest equilibri és el que ell buscava, i quan el posava amb les velocitats que observava, les velocitats les mesurava utilitzant l'efecte Doppler, i veia que eren de 1.000 km per segon, i deia, uah, si passa alguna cosa. Este cúmul se tenia que haver desgregat, perquè la massa de totes les galàxies no suma per a retindre a les galàxies dins del cúmul en la història còsmica. Això ja tenia que haver desaparegut. Cada galàxia tindria que estar per ahí. Per què no? Va dir, perquè existeix, com era d'origen alemà, matèria fosca. Matèria fosca en el cúmul que actua com una retenció gravitatòria d'aquestes galàxies que si no haurien de dispersar-se. És la primera evidència de matèria fosca en l'àmbit de la cosmologia, en l'àmbit dels cúmuls de galàxies. Després han hagut més, ara ja soc diguem-ne més ràpid, però per exemple, en aquest mateix cúmul, l'observació del cúmul des de la dècada dels 70, utilitzant ja l'astronomia de raigs X, quan ja teníem els satèl·lits, els raigs X només es poden observar per damunt de l'atmosfera, ens mostra un component calent a una enorme velocitat, que és un gas retingut, que està a una temperatura de l'ordre de 10 bilions de Kelvin, i en aquest gas ha d'haver una quantitat important de matèria fosca per a que això quede retingut. Per tant, és una altra comprovació de l'existència de matèria fosca que després, per exemple, les simulacions que fan els cosmòlegs actuals en els ordenadors expliquen molt bé com els cúmuls s'han format, com els cúmuls s'han anat creant la matèria que observem avui en les galàxies a partir dels diferents components on entra el gas, entra la matèria fosca i entra també la matèria ordinària.
I la darrera de les evidències de matèria fosca és una evidència que, fixeu-vos, aquestes dos d'alguna manera, la del teorema del virial i la dels raigs X que vos he mostrat, estan basades en hipòtesis sobre l'estat del cúmul. Una és que està virialitzat i per tant hi ha un equilibri gravitatori i cinètic, una altra és que hi ha un equilibri del balanç del gas amb la matèria, un equilibri que podríem dir hidrostàtic. Però hi ha una altra tercera evidència de l'existència de matèria fosca en els cúmuls que no es basa en ninguna hipòtesi al voltant de l'estat del cúmul. Es basa precisament en una altra teoria, i en aquest cas en la teoria de gravitació d'Einstein. En particular, en una vessant d'aquesta teoria que va ser la que li donà la fama a Einstein, i volia contar-la també un poc per l'any en què estem. Són les lents gravitatòries. Les lents gravitatòries primer es van detectar observant els estels al voltant de les rodalies del Sol, però clar, quan està al Sol no es poden veure els estels. Aleshores, calia esperar un eclipsi. En l'eclipse de 1919 es va fer aquest experiment, ara ho contaré, però bàsicament la idea és que la posició real de l'estrella, quan passa per la seva llum per les proximitats del Sol, el Sol és una massa tan gran que deflecta, perquè distorsiona el Sol l'espai-temps, el deforma i la trajectòria que segueix el raig de llum que ha eixit de l'estel es doblega. Aquest doblegament és molt petit i està extraordinàriament exagerat, de forma que quan l'astrònom l'observa, com ell no sap quina és la posició real, situa l'estrella en una recta a partir de la direcció que ell ha captat en el telescopi, que està desplaçada un cert angle, un angle que s'anomena angle de deflexió, respecte de la posició real. I això és la seva posició aparent. Qui va mesurar això per primera vegada? Doncs així també hi ha una història bonica que podríem contar en més detall, però jo vos dono 2 o 3 idees, entre l'autor de la teoria i l'astrònom que va fer l'observació. Aquesta foto és molt posterior, eren molt més joves quan això va passar, així els tenim en Cambridge, i en Anglaterra, i tenim a Eddington i a Einstein, i Eddington va liderar l'expedició que en maig de 1919 va observar un eclipse. Per tant, ara fa exactament 100 anys i uns mesos. Un eclipse durant el qual es va poder comprovar que efectivament els estels que estaven en les proximitats del disc solar es desviaven allò predit exactament per la teoria d'Einstein. De fet, això també volia contar-lo dins del context, després tornaré, de la comunicació de la ciència. És un moment molt interessant, també sociològicament. La Primera Guerra Mundial s'havia acabat a novembre de 1918, es va signar l'armistici, i així tenim un exemple on un anglès va aprovar la teoria d'un alemà. Un anglès que a més no havia participat en la guerra, que és Eddington, perquè era quàquero i per tant era objector de consciència, i este era el seu servei civil substitutori. I en la premsa britànica, per exemple, va ser, quan els resultats es publiquen, que no va ser en maig, sinó ja en novembre, Revolution in Science, New Theory of the Universe, que els anglesos, si haveu estat en la tomba de Newton, diguen Newton idees overthrown, superades. Realment així s'explica l'expedició, en 2 llocs al voltant de l'oceà Atlàntic. Aquesta expedició va posar de relleu que la teoria de la gravetat que havia proposat Einstein era correcta. Va ser, diguem-ne, el moment en què Einstein es va fer famós, certament. Bé, doncs, des del punt de vista de la cosmologia, i si tornem als cúmuls de galàxies, els cúmuls de galàxies produeixen també la deflexió de la llum d'objectes molt llunyans. Segons com siga el cúmul o l'objecte lent, aquesta deflexió pot ser el que anomenem un anell d'Einstein, com teniu dalt, en el cas que sigui una massa molt compacta i molt centrada. Si la massa està més desdibuixada, tenim una creu d'Einstein, i si està ja molt distribuïda en el que podria ser un cúmul de galàxies, tenim una imatge on apareixen arcs, deformacions, però
gràcies a que hi ha la presència de la lent podem observar el que hi ha fora. Així podeu veure en aquesta xicoteta animació on teniu un quàsar que està emetent llum i com aquest quàsar forma, ahí teniu la creu d'Einstein, els arcs que sí que se veuen, per exemple, en aquesta foto del Hubble, on vegem arcs que es formen, que no arriben a ser anells d'Einstein, i vegem moltes imatges distorsionades. Les lents gravitatòries estan jugant d'aquest paper, la matèria, tota, la fosca i la visible, actua com una lent deformant l'espai. Apareixen imatges múltiples, magnificació, deformació, arcs, etc. Doncs bé, mesurant, utilitzant les equacions d'Einstein, que però en aquest cas són molt senzilles, podem calcular la massa del deflector. Jo puc observar, per exemple, no és senzill, però puc observar aquests arcs que estan produïts per un objecte que està situat a 4.000 milions d'anys llum, aquest cúmul està situat a 2.000 milions d'anys llum, el cúmul Hubble 2218, i en aquesta imatge del cúmul es veuen arcs provinents d'objectes molt més llunyans, el doble de longitud, de distància. Aquests arcs que han produït aquesta distorsió me permeten, utilitzant la teoria de la gravitació, de la relativitat general, calcular la massa del cúmul total, la massa visible i invisible. I és una tercera manera de determinar la massa del cúmul i els tres mètodes concorden. Quan això passa, l'evidència és molt forta, perquè a més, com vos deia al principi, en aquest mètode no hem fet cap hipòtesi, hem aplicat una teoria que està molt verificada, i a l'aplicar aquesta teoria tenim clar que aquest cúmul té una massa molt superior a la massa que formaria si sumàrem les galàxies individuals. Per tant, tenim la tercera evidència de matèria fosca. Per totes aquestes les he donat en els cúmuls de galàxies. Realment, en la història de la matèria fosca, el personatge cabdal és, altra vegada, en astronomia tenim sort, també en biologia, de que les dones han fet contribucions molt importants. I Vera Rubin, que va faltar fa 3 anys, va ser una astrònoma que va fer una contribució molt important per determinar, i d'alguna manera va fer renaixer i que es tornara a acunyar, ja esta vegada en anglès, el concepte de dark matter. Ella no estudiava els cúmuls de galàxies, estudiava les galàxies individuals, com la Via Làctea, però sobretot la Via Làctea és molt difícil d'estudiar perquè vivim en ella, les galàxies pròximes, i es preocupava de mesurar les velocitats de rotació de les estrelles al voltant d'una estrella espiral. Si tenim una galàxia espiral, perdó. Si tenim una galàxia espiral, el centre de la galàxia espiral, i sobre ella hem dibuixat un diagrama en distàncies en anys llum i les velocitats en quilòmetres per segon. Doncs bé, a partir de lo que es veu de la galàxia, del disc que forma el disc de la galàxia espiral, i aplicant les lleis de Newton, en particular la tercera llei de Kepler, no hi ha que inventar-se, que és conseqüència, encara que la va postular abans, la va fer de manera empírica Kepler, però es pot demostrar a partir de les lleis de Newton, es pot veure que efectivament la rotació, conforme vaig allunyant del centre de la galàxia, la velocitat hauria de minvar. Això, per exemple, s'observa molt bé en el sistema solar. La Terra gira a 30 km per segon al voltant del Sol, Mercuri a 50, Venus a 37, Mart a 24, i això va decreixent. D'acord? En una galàxia, com que al principi hi ha molta massa, primer pujaria i després baixaria, que és un poc el que veieu en aquesta imatge. Ahí està com un cardón, el que veieu en aquesta imatge entretallada. I el que observava, ja sigui a partir de les estrelles, ja sigui a partir dels núvols d'hidrogen que poblen les parts més externes de la galàxia espiral, el que observava Vera Rubin és que les velocitats o es mantenien constants o fins i tot pujaven, en particular per a aquesta d'ací, que és M33, pugen. Així teniu altres galàxies en els noms corresponents i es veu que efectivament se queden planes. Aquests són els que s'anomenen corbes de rotació planes. Doncs bé, per a poder explicar que les corbes de rotació són planes, és necessari que al voltant de la galàxia
que seria la part lluminosa exclusiva, hi haguera tot un disc de matèria fosca, un disc que seria com un halo, com teniu ahí, de matèria fosca. Si poguérem veure-la, la galàxia seria un centre com el que està en groguet i tot aquest halo seria de matèria fosca. Han hagut més evidències, per exemple, quan s'ha descobert dos cúmuls xocant, s'ha pogut veure que, per exemple, aquest és el cúmul de la bala, que hi ha una certa relació, així tenim, per exemple, el gas dels cúmuls de galàxies, que abans vos deia que en raigs X està, que crec que ho he dit mal, està a 10 milions de Kelvin, seria el que així està en roig, el gas, quan estos són dos cúmuls que s'han creuat, i el gas es queda endarrerit, mentre que les galàxies i la matèria fosca van igual. I em direu, com podem observar la matèria fosca? Altra vegada utilitzant l'efecte lent. En aquest cas, el que teniu en blau seria el cartografiat, el mapa de la distribució en aquest xoc de gegants, això es diu el cúmul de la bala, perquè és una bala que ha atravessat una a l'altra. La part blava representaria la cartografia que seguiria la matèria fosca mesurada utilitzant l'efecte lent, que coincidís més o menys, que traça més o menys la distribució de les galàxies. En canvi, el gas, després d'aquest xoc, s'ha quedat endarrerit. Per tant, el resum de tota aquesta part és que en l'univers el 85% de la matèria és fosca. Estem un poc com abans, és a dir, necessitem postular aquesta existència. I si postulem l'existència de la matèria fosca és perquè hem vist tantes evidències que apunten en la direcció de la seva existència que no podem deixar-lo passar. Bé, ara hauríem de passar a la part més curta d'energia fosca, però abans el que jo voldria és posar-vos, després tindreu la presentació i els enllaços a les pel·lícules i tot això, val? Un vídeo que jo no sé si hi ha així en la tele, perquè el gravarem en la Universitat de València i en altres universitats, hi ha un servei per al programa que fan des de fa molts anys per els matins de la universitat, com es diu? Eso es. Entonces, les universitats estan fent, i resumeix això. Resumeix aquesta part de la xerrada. La necesidad de recurrir al lado oscuro del universo no es nueva en astronomía. Muchos astrónomos han tenido que imaginar que existían objetos oscuros para explicar las observaciones que no entendían. En 1781 se descubrió un planeta nuevo, era Urano. Se empezó a estudiar con detalle y su órbita presentaba unas anomalías que para poderlas explicar se tuvo que postular la existencia de otro planeta, un objeto oscuro, que años más tarde se descubrió. Eso mismo pasa muchas veces. En el estudio de la cosmología, de la estructura a gran escala del universo, cuando hemos sido conscientes de que el universo es el reino de las galaxias, las hemos estudiado con detalle. En 1933, un astrónomo en Caltech, en Estados Unidos, Fritz Zwicky, medía las velocidades de las galaxias en una concentración de galaxias que llamamos cúmulo, en el cúmulo de Coma. Y esas velocidades eran muy grandes, eran de 1000 kilómetros por segundo. A esas velocidades las galaxias deberían disgregarse por el espacio en la historia del universo. Y si no lo hacían era porque la materia las retenía. Pero con la masa de todas las galaxias no había materia suficiente para retenerlas. Zwicky pensó, imaginó que debía existir materia oscura. Nadie le hizo mucho caso, hasta que a mediados de 1970, la astrónoma estadounidense Vera Rubin, estudiando galaxias individuales, galaxias como la Vía Láctea, que son espirales, como Andrómeda, en las cuales las estrellas giran en torno al núcleo de la galaxia, se dio cuenta que en todas ellas las velocidades de las estrellas no cumplían las leyes de Kepler, no decrecían con la distancia al centro como lo hacen los planetas cuyas velocidades decrecen con la distancia al Sol. Eso no ocurría con las estrellas girando en torno a las galaxias. Pensó que la única manera de explicar esas velocidades casi constantes con la distancia debería ser que en las galaxias también existiera una gran cantidad de materia oscura.
No sabemos todavía lo que es. Quizá con los grandes aceleradores de partículas en el futuro conozcamos la naturaleza de esa materia oscura que domina el universo. Era una manera de fer un resum en 2 minuts i mig del que havia contat fins ara, i estarà també al vostre abast. Quan vos passi això, hi posaré el link, si no està, doncs, és que jo no sé si ja ho han publicat. Ara anem a parlar d'energia fosca. Per a parlar d'energia fosca, que és un element que ha permès que en cosmologia n'hi hagin premis Nobel, en particular la matèria fosca no, però l'energia fosca sí, es van utilitzar les supernoves, de les quals també s'ha parlat en la pel·lícula, les supernoves, un tipus particular de supernoves. Per a poder entendre això, el que m'agradaria posar un poc de relleu que tornem a tindre el mateix problema d'abans quan jo parlava de Henrietta Leavitt, que volem determinar distàncies. Les distàncies tornen a ser el nostre mal de cap cosmològic. Per a determinar distàncies, una eina és conèixer, i de fet en aquesta eina està basada finalment la idea de les variables cefeides de Henrietta Leavitt, és conèixer la brillantor intrínseca d'un objecte. És a dir, si jo tinc aquestes dues peretes que són de 1.000 watts i les tinc a aquesta distància, les dues juntes, les veuré com a dues peretes que tenen una brillantor intrínseca de 1.000 watts. Si jo allunye una al doble de distància, la veuré com de 250 watts. I si l'allunye 10 vegades, la veuré com de 10 watts. Per què? Perquè això és el que, si heu estudiat física, és la llei de la inversa de la distància al quadrat. La llum s'ha de repartir per tota l'esfera i la superfície de l'esfera té una superfície que va com el radi al quadrat. Doncs això, repartit per la llum, fa que la brillantor minve com la distància al quadrat. Si jo ara no tinc la pereta de l'esquerra, només tinc la de la dreta, i sé, o tinc les dues, però sé que la segona no sé a quina distància està. Imagineu-vos que no sé a quina distància està, però me diuen, la segona la veig com si fos de 10 watts, és a dir, la brillantor aparent és de 10 watts, i sé, algú me diu que té en aquesta pereta, si enviara un becari i mirara quina seria la seva brillantor, posaria 1.000 watts. Val? El becari em diria, ha anat allí, això val 1.000 watts. Jo diria, doncs està 10 vegades més lluny que l'altre. Perquè jo soc el professor, soc el listo. Està 10 vegades més lluny. Anem a fer això en un estel. Jo veig un estel. Tinc el que els astrònoms anomenen brillantor aparent o magnitud aparent. La magnitud absoluta, la brillantor intrínseca, no la conec perquè els estels no tenen penjada una etiqueta que me diga el número de watts que tenen. Puc enviar el becari, però tardarà en tornar. Aleshores, necessita un mecanisme per determinar la brillantor intrínseca. Què va fer Henrietta Leavitt en les estels variables cefeides? Estudiava la variabilitat i el període entre dos pics de màxima brillantor, que és el període de variabilitat, estava correlacionat amb la brillantor absoluta, amb l'absoluta. Amb la qual cosa, si ella mesurava, o qualsevol astrònom, en particular Hubble, va mesurar la variabilitat d'estels variables cefeides en Andròmeda, va veure quantes setmanes o dies ocupaven i va determinar la seva brillantor absoluta. I aplicant aquesta llei, determinava la distància. Això és el que necessitem. Les estrelles variables cefeides funcionen fins a distàncies de l'ordre de 50 milions d'anys llum. Andròmeda està a 2,5, cúmul de Virgo, per al cúmul de Coma, que ja està a 300, ja no funcionaria. Per a objectes més llunyans necessitem altres, el que els astrònoms anomenem, que el nom és ben bonic, candeles estàndard. Objectes que brillen el mateix, estiguen on estiguen. Els veurem més febles per brillantor aparent si estan més lluny. Les supernoves de tipus 1A ho són. I per què? Per què són candeles estàndard? Perquè naixen
del mateix procés físic que està limitat per una determinada massa. Una estrella de tipus supernova de tipus 1A és el resultat d'una explosió que es produeix quan una nana blanca, que és molt massiva, està captant un disc d'acreció de matèria d'una companya. Si hem posat, per exemple, una estrella roja. Aquest disc d'acreció va fent que la nana blanca creixi. I quan passa un límit de massa, que es pot calcular en la relativitat, que és el límit de Chandrasekhar, pum! Això peta. I el límit de massa així és fixe. Per tant, l'explosió val el mateix, sempre, estiga on estiga. Es converteix en un altre patró de lluminositat. Ahí teniu una supernova pròxima a 40 milions d'anys llum, en la supernova 1998 B1, que pràcticament quan esclata durant uns mesos brilla tant com quasi tota la galàxia. I d'aquesta manera puc determinar molt precisament la distància d'aquesta galàxia. Això es pot fer per a galàxies remotíssimes. Està a 40 milions de llum. Es pot fer per a galàxies que estan a 5.000 milions de llum, perfectament. I això és el que van fer els grups que aconseguiren que en 1998 la revista Science declarara la idea de l'univers accelerat com la idea més trencadora en ciència de l'any. Bé, en què consisteix, i ja acabe perquè vull entrar també en les preguntes, en què consisteix la idea de les supernoves? Per què les supernoves de tipus 1A remotíssimes aporten evidència d'energia fosca? La idea és la següent. Aquestes supernoves estaven observant-se a distàncies molt grans. Les distàncies de les galàxies anfitriones d'aquestes supernoves les estàvem inferint a partir de la llei de Hubble, que ens explica que l'univers està expandint i que les velocitats de recessió són proporcionals a la distància. És una de les lleis més senzilles del món. UV igual a una constant per la distància. No he posat la fórmula, però se la podeu imaginar. Doncs si jo conec la UV és mesurar una velocitat. Si fins la policia sap mesurar velocitats. Ho fem igual, ho fem utilitzant l'efecte Doppler. El motiu és diferent. L'efecte Doppler de la policia és perquè el cotxe va embalat. La galàxia va embalada perquè no va embalada, quan diguem és que les galàxies estan anant, això ja que mirar-se-ho bé, el que s'està anant és l'espai, arrossegant les galàxies en ell. És com si les galàxies foren les panses d'un pastís de panses i el ficarem al forn i això s'expandirà. Les panses no s'estan allunyant, s'està expandint l'espai i s'endú les panses, les va separant unes de les altres. Però això produeix, certament, efecte Doppler i mesurant aquest efecte Doppler determinem les velocitats. I després ja el que queda és dividir per el valor de la constant de Hubble i obtenim la distància. Coneixíem la distància de les galàxies. Aleshores, mesurar la supernova ens permetia conèixer la distància per un altre mètode. Què passa? Que no quadraven. No ens donaven la mateixa distància. La supernova ens deia que l'objecte estava més lluny. En realitat el que passava no era això, sinó el que passava és que les supernoves que nosaltres detectàvem a la distància que esperàvem eren el 25% més febles, més dèbils. Clar, si eren més dèbils és perquè en realitat estan més lluny, per allò de la llei de la inversa del quadrat. Si estan més lluny és perquè l'expansió còsmica s'ha accelerat. L'única explicació és que aquestes distàncies que jo calculava utilitzant l'expansió còsmica estaven mal calculades perquè no havia inclòs aquest element d'expansió accelerada, que altra vegada ja l'havia utilitzat Einstein, però per un altre motiu. Einstein va introduir un terme en les seues equacions que s'anomenava constant cosmològica, perquè a Einstein li havien dit els astrònoms, que solen mentir al personal, que les estrelles estaven fixes. Com en aquest moment no se coneixien les galàxies, estem parlant de 1917, les galàxies, diguem-ne, com a estructura còsmica van ser presentades al món científic per Hubble i utilitzant la ferramenta de Henrietta Leavitt una dècada després, els astrònoms li havien dit no, l'univers és estàtic, perquè a Einstein l'univers li donava dinàmic. Einstein va perdre una oportunitat d'or de predir un univers en expansió si haguera cregut fermament el resultat de les seues equacions.
La contaminació de les observacions, que òbviament no és una contaminació, si les observacions en aquest moment arriben o no arriben, li portaren a utilitzar una tècnica, no va fer trampa, en realitat tenia un grau de llibertat, una constant d'integració, que li donava el valor que ell volgué, això sí, per a que l'univers fos estàtic. Doncs bé, aquesta constant juga el mateix paper, perquè clar, aquesta constant pot tindre valors diferents, aquesta constant, si la fas més gran o més petita, l'univers se contrau o s'expandeix acceleradament. Doncs bé, l'acceleració i l'energia fosca no és més, en una de les seues versions més simples, que el renaixement o l'anar a la paperera d'Einstein i traure d'allí la constant cosmològica, perquè Einstein en 1934, quan ja Hubble havia demostrat l'expansió còsmica, va dir això ha estat la pífia més gran que jo he fet en la meva carrera, perquè era molt conscient de que havia perdut una oportunitat històrica d'haver dit, mirant papers, fent equacions, he predit que l'univers s'està expandint. 12-15 anys abans de que Hubble ho va fer. Per tant, allà apareix Einstein, per això apareix Einstein, perquè realment la constant cosmològica ja era d'ell, en l'univers accelerat. Avui en dia, en realitat, l'evidència a favor de l'existència d'energia fosca ve d'altres observacions. Sempre no és una només. Les supernoves podrien tindre un problema. Per exemple, tot el món va dir, bueno, pues estan tan lluny i les vegem més febles perquè n'hi haurà alguna cosa per mig. N'hi haurà gas interestel·lar, que n'hi ha, algo que absorbís la llum. Tot això s'ha testejat i sembla que no. Però bueno, podria ser. Però hi ha altres observacions, igual que hem fet en la matèria fosca, per exemple, analitzant la radiació còsmica de fons, que és una relíquia del Big Bang, es va produir 380.000 anys després de la gran explosió, quan la matèria es va desacoplar de la radiació, els fotons començaren a viatjar lliurement i avui consisteix en un dels fòssils que ens dona més informació, fòssils perquè es va produir quan l'univers tenia 380.000 anys d'edat després del Big Bang, i ahir el que tenim és un mapa de temperatures, de variació de temperatures. Jocs més densos o menys densos tenen xicotetes variacions de temperatures de l'ordre del microkelvin, o sigui, són minúscules, s'observen des de satèl·lits, s'observen des de la Terra, etc. Analitzant aquests mapes podem arribar a la conclusió de que ja estan molt més lluny de les galàxies, que la geometria que millor explica aquests mapes és el que anomenem la geometria plana, la que teniu ahí. No és una geometria oberta ni és una geometria tancada, l'univers és pla, és euclidià en aquest sentit, amb una precisió de l'1%. I això porta, i en això acabem, diguem-ne, esta part, a que avui tinguem una recepta per al contingut còsmic, una tarta còsmica de la qual la matèria ordinària seria un 5%, la matèria fosca seria un 24% i l'energia fosca seria aquest 71,5%. Allà teniu que sumen el centenar. És un model d'univers que només el 5% és matèria normal, el 25% és matèria que no coneguem la seva natura i per tant un poc estem com quan estava Le Verrier esperant que algú descobrirà Neptú. S'ha postulat, però si no es descobreix, ja fa gairebé 90 anys que es va postular. S'està buscant, on s'està buscant? La matèria fosca en particular podria trobar-se en els grans acceleradors, ahí n'hi ha una... Ara la paraula moderna és sinergia, una simbiosi seria adient des del punt de vista biològic entre la física d'altes energies, la física de partícules, la física del més petit i la física del més gran. L'accelerador de partícules que hi ha en Ginebra, en el CERN, en particular, aquí teniu una imatge del detector Atlas, podria arribar en un nivell d'energia que encara no ha assolit l'accelerador a detectar alguns de les partícules exòtiques que es postulen, que serien partícules que interaccionen molt feblement i per això no les hem observat d'altra manera, que però podrien ser les que constituïren aquest mar de matèria fosca que hi hauria en l'univers. Però també el que passa és que gaudeixen de menys publicitat, hi ha teories alternatives. És a dir, tornem a Le Verrier. O sigui, Neptú es va trobar, però Vulcà no. O sigui, a part de que es pot viure allí, però no es va trobar. I què es va tindre que fer? Canviar la teoria de la de Newton a la de la relativitat general per explicar l'anomalia del periheli. Què pot passar així? Pues que a grans escales tinguem que modificar altra vegada la gravetat.
En aquest cas seria suficient modificar la versió newtoniana altra vegada, podríem modificar la versió newtoniana, i ahí teniu, per exemple, que aquestes corbes de rotació que jo vos mostrava abans, les de Vera Rubin, que eixien aquestes corbes de rotació, es poden explicar en matèria fosca, ahí teniu, les observacions serien els punts blaus, el model newtonià en només estrelles i gas no ho explicaria, però una modificació MOND ve de Modified Newtonian Dynamics. És una teoria que està ahí, que no té molts adeptes, que presenta altres problemes, per exemple, no explica bé la matèria fosca en els cúmuls, però en realitat és modificar la gravetat a unes escales determinades, no hi ha evidència que ho prove, però és plausible i per tant hi ha que estar obert. Jo l'he posat perquè és, diguem-ne, dins de les alternatives que es podrien donar a una explicació teòrica diferent, si finalment no es troba la matèria fosca, és començar a parlar també de si el model, el marc teòric en el que es basem, que és la relativitat general d'Einstein i la seva particular concreció a escales on el model newtonià funciona, podria modificar-se, i si es modifica, efectivament les coses canviarien. Jo vaig a fer així, que és l'hora que m'havia plantejat, el paró per a les preguntes. Queda les 4 o 5 idees de la història de la divulgació, que si després se canseu de les preguntes les contaré. Però, diguem-ne, així posaríem el fin, posaria la referència que ha sigut tan amable Isabel de nomenar, el llibre que tant en valencià com en la versió en castellà que teniu així va assolir el Premi de Divulgació Científica Estudi General, un concurs molt important en el que Juli Peretó va ser capdavanter, en el sentit que va ser el director de la col·lecció Sense Fronteres durant molts anys, i després va ser Fernando Sapinya, i en l'actualitat és Carolina Moreno, la directora de la col·lecció. Si algú estem a 5, fins al 9 o el 10, podeu presentar manuscrits, o sigui que escriure. I si no l'any que ve, o sigui, això... Però bueno, que si algú ja teniu alguna cosa feta o sou molt prolífics, es poseu a escriure. Bé, jo pare així, i després, si tinc temps abans del descans, que m'he compromès a acabar a les 11 menys quart, vos conti un poquet del que havia passat així, que és això, una breve història de la divulgació. Però això, després. Ara, les vostres preguntes sobre la matèria, l'energia fosca o les coses fosques que tingueu en la vostra vida. Hola, gracias por la charrada, fantástica. La curva de Newton, o sea, la de la tercera llei de Kepler de la última diapositiva, ¿per què té aquestes dues irregularitats? Per què no és suau? En la última? Sí. Bueno, és que així és comptant la component, fixa't que tu en les que havies vist abans era una pujada i després una baixada. Sí. En aquesta curva el que es fa és un càlcul newtonià o de Kepler, però mesurant també el gas, que abans no l'havíem utilitzat. Aleshores, s'agafa la galàxia en concret, per a la qual s'ha obtingut aquesta dada experimental, i se fa una corba seguint només, sense matèria fosca, quina seria la corba. Aleshores, les concentracions de gas són les que fan, o les concentracions d'estels, que no estan distribuïdes aleatòriament, fan que pugi o que baixi, perquè va pujant o baixant la massa. Hola. Hola. Muchas gracias por la charla. Bueno, mi pregunta va a ser muy básica, va a quedar patente aquí lo poco que sé de astronomía y astrofísica, pero a mí me gusta y bueno, este es un sitio como otro cualquiera para preguntar. Entonces, siempre que veo los diagramas de la distribución de materia oscura, materia visible, sí, a mí se me plantea dónde queda la energía ordinaria del espectro electromagnético. ¿Se sale del 100%? ¿Dónde está? Muy bien. Básicamente, está muy bien, ¿no? Es una pregunta la energía de los fotones, de la luz, se ha de contar, ¿vale? Y esa energía en el universo primitivo dominaba, ¿vale? O sea, cuando nosotros analizamos las diferentes épocas del universo, hablamos de la época de radiación,
donde los fotones eran tan energéticos que superaban en la dinámica del universo al resto de los componentes, a la propia materia oscura y a la materia ordinaria. Pero hoy, con la expansión cósmica, los fotones han perdido una enorme cantidad de energía, digamos, por la propia... Fíjate que los fotones, cuando tú haces esta foto son las anisotropías de la radiación de fondo. Si yo no pusiera las anisotropías, sería un mapa completamente uniforme a una temperatura determinada, que serían 2,7 Kelvin, ¿vale? Que es la temperatura de Planck, la temperatura asociada a la radiación. La radiación cósmica es el cuerpo negro más chulo que hay en la naturaleza. Después son las estrellas, pero el cuerpo negro más chulo. Y está a 2,7 Kelvin, es decir, está bastante frío, ¿eh? Pero no estuvo así cuando se hizo esa foto. Cuando se hizo esa foto, y sobre todo, digamos, esa foto es de alta resolución, pero si yo quito las anisotropías, sería una foto uniforme. La temperatura a la que estaba el universo eran 3000 Kelvin, ¿vale? Y lo que tienes ahí son los más menos microkelvin que hay sobre esos 3000, ¿de acuerdo? ¿Por qué te digo esto? Porque esos 3000 Kelvin era como estaba todo el universo, ¿eh? Por lo tanto, una radiación electromagnética que produzca un universo a esa temperatura ya no dominaba en ese momento, ya no estamos en la época de radiación. La época de radiación es cuando todavía el universo estaba más denso y más caliente, ¿vale? Hacia atrás en el tiempo. Pero para que veas, en ese momento, si uno hubiera estado allí, todo el universo sería como la fotosfera de una estrella fría. El Sol está a 5000 Kelvin, ¿vale? Pues a 3000, un poquito más bajo. Pero todo el universo, es decir, caloret, ¿vale? Entonces, eso con la expansión ha hecho que los fotones decaigan. Y efectivamente, en otro sitio tengo, si queréis luego la pongo ahí, me comprometo a ponerla, tengo esta misma imagen con más detalle. Y tengo la componente de la radiación electromagnética de los fotones, y verías que a lo mejor es esta imagen. Es una componente del orden del 0,01%, ahora me lo estoy inventando, pero de ese orden. Y pesa, claro que pesa. Sí. Es una energía que hay que contarla, pero ahí, digamos, hemos resumido las componentes más importantes. Pero la podríamos contar dentro de la parte de azul claro, es decir, sería una energía ordinaria. Los átomos esos serían átomos fundamentalmente sueltos de hidrógeno, lo que más abunda, también de helio, y luego ya los que nos forman a nosotros, que ya abundarían muy poco. De esos 4,6%, pues a lo mejor el 4,3% es hidrógeno y helio suelto en el universo. El resto son los otros materiales más pesados, pero a lo mejor contribuyen una centésima de porcentual. Y de ese mismo orden o algo menor es la contribución de los fotones. ¿Vale? Pero sí, hay que pesarla. Hay que pesarla, se pesa y está ahí. Forma parte de esa tarta que la podríamos haber complicado un poco más. Bueno, vamos a ver, eso serían la radiación electromagnética que podríamos contar, que cuenta a nivel del peso cosmológico, sería fundamentalmente la radiación cósmica de fondo, ¿vale? Y los fotones, por estar precisamente a esa temperatura hoy en día de poco, no llega a 3 Kelvin, hacen que tengan un componente de energía muy pequeño en el conjunto del presupuesto cósmico global o del contenido cósmico global. Pero suman, claro que sí. En el pasado eran mayoritarios, eran, digamos, el pasado más próximo al Big Bang, constituían el universo de radiación, era, digamos, más dominante sobre el universo de materia. Vale, si no, yo me refería a que, claro, que toda la información que reciben los telescopios de rayos X, sí, de radiación visible, todo eso, para mí, es energía ordinaria. Sí, pero la energía que emite el Sol. Esa también está contada. También está contada. Y es tan poquito. Tan poquita. De hecho, esa es bastante menos que la que contribuye a la radiación cósmica de fondo, aunque esté a más temperatura. ¿Vale? Sí, vale, muchas gracias. Sí, jo tenia una pregunta relacionada també amb aquest gràfic. On quedaria l'antimatèria? Molt bé, molt bé.
l'antimatèria en les rodalies de l'univers, en l'univers pot existir, i de fet n'hi ha experiments, per exemple en l'estació espacial, per tractar de detectar-la. L'antimatèria és com la matèria ordinària, però la matèria i l'antimatèria s'aniquilen en les primeres etapes còsmiques, i el que passa és que n'hi ha un excés de matèria, del que anomenem matèria, que podríem haver-ho anomenat al revés, que finalment fa que en aquest procés d'aniquilament n'hi hagi un excés a favor de la matèria, i per això estem ací. Tenim constància de que l'univers està buit d'antimatèria? No. I evidentment nosaltres avui creem antipartícules en els acceleradors, per tant l'existència de l'antimatèria experimentalment està comprovada, no és a soles una hipòtesi, la comprovem. El pes que puga tindre l'antimatèria, cada partícula tindria la seva antipartícula i tindria les mateixes característiques i per tant el mateix pes, hauria de contribuir-hi. Si existís antimatèria està comptada en el diagrama, és a dir, si és matèria, encara que sigui antimatèria, tindrà efecte gravitatori. I es podria fer. No és una idea, diguem-ne, anem a veure, de fet, un dels processos, jo he comentat que és possible que algun dia el CERN detecte la matèria fosca, però jo ara jo què sé, això seria el que dirien els del València, ara me posen a favor dels del Llevant, no? I dic, no, seran els astrònoms, els pobrets astrònoms menys poderosos que els grans físics teòrics i d'altres energies els que trobarem la matèria fosca, utilitzant detectors de matèria fosca astronòmics, que estan basats en processos d'aniquilació de matèria i antimatèria en galàxies que poden produir partícules detectables en aquests telescopis que utilitzen telescopis de tipus com Magic o com l'LSTU, que es va instal·lar fa un any i mig a La Palma, que són telescopis Cherenkov. Utilitzant l'efecte Cherenkov es poden detectar partícules com raigs còsmics que es detecten i algunes d'estes es podrien associar a processos de matèria i antimatèria i d'aniquilació que s'han produït i que estarien mostrant la presència de matèria fosca, per exemple, en galàxies pròximes. Això està obert. Sí. I se suposa que si tenem en compte la matèria fosca, existiria una antimatèria fosca també. Sí. Però que evidentment no es coneix. Seria la partícula que fora la matèria fosca és l'acció, seria l'antiacció. El que passa és que jo així m'estic clavant en un jardí, perquè jo de física de partícules no sé, però bueno, és prou evident. Moltes gràcies. Hola, buenos días. Primero agradecerte la charla, ha estado muy chula. Y después quería preguntarte sobre una materia oscura un poco más mundana. Yo escuché hace poco de la postulación de un posible planeta 9, más allá de Plutón. Entonces, primero, no soy astrónomo y tampoco sé si a lo mejor es un bulo esto que se dice por ahí. Y si es una postulación correcta, me gustaría saber qué evidencias defienden esta postulación. Pues estamos en lo mismo, es decir, para postular ese planeta se juega en la misma liga que jugó Le Verrier y Adams para postular la existencia de Neptuno. Lo único que pasa es que está mucho más lejos, que sería mucho más difícil observarlo, que desde luego Neptuno es cantarín en los telescopios, pero sí que hay anomalías en los comportamientos, ya no de los planetas, sino de los objetos transneptunianos que se han descubierto. Claro, tú sabes que en el 2006 Plutón, pobrecito, dejó de ser planeta, ¿vale? Algunos somos culpables de eso, porque yo estaba en Praga para esa votación de la IAU, ¿vale? ¿Por qué dejó de ser planeta? Pues porque la gente a lo mejor no lo sabe, los más jóvenes, pero en realidad en esa reunión de Praga, de la Unión Astronómica Internacional, la propuesta oficial era pasar de 9 a 12. ¿Lo sabíais alguno o no? Pasar de 9 a 12. Serían planetas los que habían, Plutón, Caronte, porque ya se había descubierto que Plutón es un planeta doble, casi de gemelos,
Entonces, ¿por qué uno y el otro no? Hay un gemelo más grande, otro gemelo más pequeño, pero si uno tiene, no sé, 3.000 kilómetros de diámetro, el otro tiene 2.000, o sea, orden de magnitud, los números exactos no me acuerdo, pero por ahí, ¿vale? Los dos son redondos, los dos son redondos, es decir, están en el equilibrio hidrostático, eso mismo que comentábamos antes, y volvería a ser planeta uno que ya hubo. Aquí no hay gente tan vieja que fuera científico a finales del siglo XIX, pero a finales del siglo XIX Ceres era planeta, antes que Plutón. Es decir, que el 9º planeta fue Ceres, el primer asteroide descubierto. Entonces, sobre ese asteroide, ya sabéis que hay miles de asteroides, Ceres fue el primero, Palas el segundo, Juno el tercero. Ceres ya se había observado también, que también se sabía que estaba en equilibrio hidrostático, que era redondo. Entonces, las ideas eran, es redondo, es planeta. Gira alrededor del Sol, es planeta. Claro, llegamos allí y mucha gente dijo, es que los planetas es chulo que la gente se lo sepa en el cole. Si ahora hay 12, igual ya no se lo saben, pero desde luego, si seguimos así, pues igual después de 12 son 15, y ya seguro que vienen los de primaria y nos dicen, no, 15 ya no. Esto yo lo he oído, yo lo he oído allí, sin tanta coña, pero lo he oído. Es decir, habían argumentos de todo tipo. Y se produjo, es una historia bonita, porque se produjo, digamos, una cosa simpática, es decir, se produjo una guerra entre las Américas. La propuesta oficial venía de Norteamérica, de Estados Unidos. Y la propuesta alternativa de quitar a Plutón, con una nueva definición de planeta, la traían los astrónomos uruguayos, que eran muy potentes, y siguen siéndolo, en el sistema solar. ¿Vale? Entonces, la propuesta suya fue redefinir el concepto de planeta. Es decir, ¿vale? Que sean redondos, que orbiten alrededor del Sol, ¿vale? Pero que hayan, muy bien, que hayan barrido su órbita de objetos raros. Eso machacaba directamente a Plutón y Caronte, porque cada uno se molestaba, ¿vale? Y al pobre Ceres, mira si tiene objetos raros en el cinturón de asteroides. Es decir, estos ya se iban fuera. Claro, se votó aquello y salió, con lo cual... pero lo bueno fue que el americano, porque he dicho 12, pero no os he dicho cuál era el tercero, ¿vale? ¿Nadie se ha dado cuenta? He dicho Caronte, he dicho Ceres, pero me falta otro, porque Plutón ya era. Pasábamos de 9 a 12, teníamos que incrementar en 3. Ceres, Caronte y un planeta que entonces se llamaba como la guerrera, Xena, que era un planeta transneptuniano, que también es redondo, y que tenía un descubridor americano, como Plutón, ¿vale? Podéis seguirlo en Twitter, se llama @PlutoKiller, PlutoKiller. ¿Por qué? Porque Michael Brown, que es como se llama, apostó por la tesis uruguaya, dijo, no puede ser que, porque yo voy a seguir descubriendo planetas transneptunianos que evidentemente pueden ser redondos, y de hecho ya hay unos cuantos que ahora se clasifican todos como planetas menores, y es una clasificación en la que Plutón sería el primero, ¿vale? También Xena, que luego él le puso de nombre Eris, tenía un satélite que Xena iba con Gabriel, ¿os acordáis de la película aquella de las guerreras? Los nombres científicos son Eris y Dismonia, que es la diosa de la disputa, nunca mejor dicho, ¿no? Aquí hubo mucha guerra. Pero bueno, en ese mismo esquema, y Michael Brown está trabajando muchísimo, podía darse el caso que se encontrara una órbita planetaria de un planeta noveno que sí que hubiera limpiado su órbita. Y en eso estamos. Es decir, el problema es que detectarlo es muy costoso. Objetos transneptunianos en este momento pueden haber pues una docena, ya detectados, pero cada uno de ellos está en el cinturón de Kuiper, que ya es un cinturón como el cinturón de asteroides más lejano, de los objetos transneptunianos, y por lo tanto no es una órbita limpia. Si se encontrara más allá o más acá del cinturón de Kuiper un planeta redondo y que girara alrededor del Sol y que estuviera en una órbita limpia, sí, verificaría la definición de la IAU de 2006 y entraría a ser el elenco, por lo tanto sería el planeta 9 de verdad. Y en eso se está, pero son evidencias dinámicas, evidencias observacionales, estamos en un límite donde las observaciones son difíciles, quizá a lo mejor con el nuevo telescopio espacial eso se pueda observar. Me he enrollado mucho con la respuesta, pero era una historia chula. Más cosas.
¿Me puedes dar tu opinión sobre dos teorías que he leído sobre la posibilidad de lo que es la antimateria? Digo, la materia oscura. Sobre lo que es, sí. La materia oscura, yo pienso que es digamos, yo en ese sentido aún me mantengo con la ortodoxia, es decir, le veo más problemas a las teorías alternativas de gravedad. Creo que se podrá detectar. De alguna manera, si nos juntamos a las historias de la física de partículas, pues nos damos cuenta que las cosas... la física de partículas ha funcionado igual. Cuando se postuló el neutrino era materia oscura. Es decir, nadie lo había visto. Cuando se postuló el bosón de Higgs, era materia oscura. A ver, no en el sentido de que era un efecto gravitatorio, pero tú lo necesitabas para que el modelo estándar de partículas pudiera darle la masa a las otras. Entonces, tardó 50 años. Entonces, yo creo que la materia oscura será uno de los candidatos de partículas supersimétricas que existen ahora, detectables, seguramente con energías mayores en el CERN, por las interacciones que produciría el acelerador, y que a lo mejor tenemos la suerte de que con el límite de energía que consiga el CERN en 2022-2023, pues de repente sale que ese candidato verifica las propiedades. Y yo creo que eso puede pasar, con lo cual habríamos esperado no los 50 años que esperamos para la detección del bosón de Higgs, sino que si entendemos que la primera postulación fue la de 1933 de Zwicky, pues a lo mejor casi 100. Bueno, pues paciencia. Yo es que vi que podía ser o una partícula neutra, como el neutrino. El neutrino lo tiene difícil. El neutrino lo tiene difícil. No digo que sea el neutrino. Digo vale. Como el neutrino en tema de neutralidad. Vale, sí, efectivamente, ha de interaccionar poco. Entonces la neutralidad, digamos, en carga es algo que se espera de esa partícula. Y después, otro que leí era de que podían ser como agujeros negros muy poco masivos. Sí, eso sería materia ordinaria. ¿Vale? Eso sería materia ordinaria. Hay un proyecto que tiene un nombre que a nosotros nos suena fatal, y sobre todo ahora, ¿no? Que se llama el proyecto MACHO. MACHO es el acrónimo de Massive Compact Halo Objects. Massive Compact Halo Objects. Entonces, tú has visto esa imagen que yo he puesto de la galaxia con el halo tal. Pues que en ese halo hubiesen Júpiters. Júpiters que serían objetos masivos, que hubiesen muchos, enanas marrones, que son muy difíciles de detectar, y que contribuyeran en cada una de las galaxias de forma suficiente para la materia oscura, que por ejemplo necesitan las curvas de rotación, y desde luego cualquiera de los efectos que veíamos en los cúmulos de galaxias también, porque los cúmulos de galaxias están hechos de galaxias individuales. Si en los halos de las galaxias individuales hay mucho Júpiter suelto, no girando en torno a estrellas, suelto, eso es posible. ¿Pero por qué pensamos que no pasa? Pues porque se han hecho experimentos. El proyecto MACHO lo que hacía era, si existen esos Júpiters, van a crear mini deflexiones por efecto lente gravitatorio en las estrellas que pueblan el halo de la galaxia. Vamos a mapear centenares de miles de estrellas. Vamos a suponer que hubiera un número de Júpiters suficiente para que explicara la materia oscura. Vamos a ver qué efecto lente tendrían esos machos sobre esa luz que decías tú que viene de las estrellas individuales de las galaxias, y vamos a ver la deflexión, y se observa, pero muy poquita. Es decir, que se encuentra alguno, pero no en el número necesario para contribuir a la materia oscura que necesitas en la galaxia, y por lo tanto está descartado, digamos. Sería fantástico porque sería materia ordinaria. Por otro lado, uno de los pilares en los que se basa la teoría del Big Bang, y hemos hablado de la expansión de la galaxia, la expansión de Hubble, hemos hablado de la relación cósmica del universo, pero queda otro que siempre es más complicado de explicar, pero que aquí, pues que habéis hecho la cosa esta de la tabla periódica habría ido bien, que es la nucleosíntesis primordial. Ya sabéis que en el universo primitivo, en los 3 primeros minutos, un libro muy bonito de referencias, los 3 primeros minutos del universo, del premio Nobel Steven Weinberg, en esos primeros minutos se forman no los átomos, los núcleos de los átomos más ligeros. Obviamente el hidrógeno y el helio, el deuterio, el litio, el berilio y poco más, ¿vale? En esa formación podemos nosotros estudiar las proporciones que observamos de esos elementos, que serían los elementos básicos de la materia ordinaria.
y nos damos cuenta que la nucleosíntesis que nos acota la existencia de materia ordinaria. Es decir, que si hubiéramos encontrado muchos Júpiteres, muchos machos de estos, tendríamos un problema con el modelo cosmológico, porque el modelo cosmológico nos dice que la materia ordinaria no puede ser mucho mayor que ese 5%. Es decir, que en ese sentido también es otra de las apuestas a favor de esa tarta que tenéis ahí. Que es desafortunada, claro. Si yo le digo a un biólogo como Julie, mira, del universo solo conocemos el 5%, y dice, joder, pues ¿para qué os pagan? O sea... bueno, ja, però tu t'has posat en negatiu, però vull dir, en general, quan tu agafes un camp de la biologia, coneixes molt més que el 5%, no? Vull dir, postular que el 95% del camp al que et dediques és desconegut és almenys descoratjador. També que queda molt per fer, no? Però certament és poc estimulant, i sobretot és poc estimulant si en un termini raonable no es troben solucions. Vull dir que en aquest sentit això també és un gegant en peus de fang, des del meu punt de vista. Més coses. Sí. Hola, buenos días. Quería preguntarte que si el universo está en constante expansión y la materia oscura es parte del mismo, ¿la propia materia oscura podría contenerse? Muy bien, muy bien. Sí. La pregunta es muy apropiada porque efectivamente la dinámica del universo depende de la cantidad de materia que contenga. Es decir, el universo efectivamente está en expansión. Y esa expansión, por eso lo de la energía oscura fue tan sorprendente, debe estar frenándose, no acelerándose, debe estar frenándose. El ritmo de expansión que hoy observamos desde el Big Bang hasta ahora, debido a la atracción gravitatoria, debería frenarse. Entonces, el hecho de que observemos que el universo se está acelerando, contradice eso. Sin energía oscura, lo que tú dices sería crucial. Durante un tiempo, cuando yo hacía mi tesis, el universo era un universo que ya sabíamos que seguramente era plano, pero donde todo era prácticamente materia oscura. Y por lo tanto, la dinámica del universo, en lo que sea el modelo que se llama de Einstein de Sitter, era un modelo en el cual el universo tendría que frenar esa expansión. O al menos, si era exactamente igual que un valor que llamamos densidad crítica, que fuera ralentizándose la expansión, continuara para siempre, es decir, sería como las diferencias que hay entre las órbitas elípticas que caen, las hiperbólicas que se van y las parabólicas que van creciendo, pero se van haciendo, siempre crecen, pues sería una cosa parecida así. La evolución cósmica podría ser, si coincidiera que la densidad del universo fuera tal, que estuviera así. Pero evidentemente tú has tocado el punto, es decir, la clave estaba en la cantidad de materia que había en el universo, ¿vale? Y intentábamos medir ese parámetro con mucha precisión, y ese parámetro es el que realmente aporta la radiación cósmica de fondo. Cuando yo pongo esto, fíjate que aquí hay una letra que es omega, ¿vale? Omega es el cociente, omega 0, es el cociente entre la densidad observada y la densidad crítica. La densidad crítica es la que, en un universo sin constante cosmológica, separaría un universo en expansión por siempre de un universo en contracción, que sería omega 0 mayor que 1, un universo cerrado, que acabaría contrayéndose, omega 0 menor que 1, un universo abierto, que estaría en expansión para siempre. El modelo plano es donde coincide exactamente lo que yo decía de la órbita parabólica. Bueno, pues parece ser que las observaciones apuntan ahí. Entonces, de ese 1, ahora ya estamos en términos relativos, de ese 1, el 0,25 es materia oscura, el 0,05 es materia ordinaria, ¿vale? Hay evidencias para que esos números queden fijos, y todo eso sale de la radiación cósmica de fondo, sin las supernovas. Entonces aplicas el gran teorema de la resta y dices 1 menos 0,3, 0,7, oscuro, energía, y ya está. Es decir, digamos, esto salió después de las supernovas, pero en realidad, desde el punto de vista de lo que sería evidencia
observacional es más potente esta que nos da la radiación cósmica, sobre la planitud del universo, y el hecho de que nada que no sea, que sea materia puede pasar del 0,3, oscura o no oscura. Nada que sea materia puede pasar del 0,3 por 1000 cosas. Por lo tanto, le queda un 0,7 para especular. ¿Vale? Debemos ir acabando, si no... sí. Genial. Ah, muy bien. Sí, claro, tiene que ver. Pregunta por los multiversos. Vale, los multiversos es de estas cosas que son también especulaciones, que podían ser ciertas. ¿Qué querría decir el multiverso? Pues para hacernos una idea, querría decir que nosotros vivimos en un universo del cual la fracción observable es pequeña. Para que nos hagamos una idea, nuestro universo observable podría ser una fracción minúscula de un universo mucho más grande, pero ese sería un universo, ¿vale? La observable quiere decir que si el universo tiene 13.800 millones de años y la velocidad de la luz va a 300.000 kilómetros por segundo, nada que esté más allá de 13.800 millones de años luz podría observarse, ¿de acuerdo? Porque no le ha dado tiempo a llegar, pero puede existir. Ese sería como un horizonte, ¿vale? En realidad el horizonte está algo más lejos porque efectivamente, como alguien estará pensando, dice, claro, el universo en esos 13.800 millones de años se ha expandido. Entonces, si yo enviara un becario al final, no tendría que viajar 13.800 millones de años luz, sino prácticamente 3 veces eso, ¿vale? Por la expansión cósmica, pero llegaría a la frontera, no del universo, sino del universo observable, ¿vale? Pero podrían haber otros universos. Podrían haber otros universos que se hubieran formado y que estuvieran desconectados. Estos son hipótesis que van relacionadas pues, con pues, las teorías de unificación, la teoría cuántica, tratando ya sabes que la teoría de la gravitación de la relatividad de Einstein y la teoría de la mecánica cuántica no son compatibles. Entonces, bueno, pues cuando uno hace teorías que tratan de ser unificadas, pues pueden salir de soluciones que sean compatibles con los multiversos, y que hubiera en este momento en otro universo, pues un lugar donde esta misma charla se estuviera impartiendo, y si se está impartiendo una vez, se está impartiendo infinitas veces, ¿vale? Y bueno, pues está así. Lo que pasa es que eso no es comprobable, es decir, no es una teoría que pueda ser contrastable, jamás habrá ninguna evidencia que apunte en una dirección u en otra, ¿vale? Sino que serán especulaciones que las hacen gente muy seria, que son razonables y que a mí no me interesan. Sí. Bueno, jo crec que ja és l'hora, i si algú de vosaltres després vol fer-li alguna pregunta directament a Vicent Martínez, m'imagino que ell estarà encantat de contestar totes les vostres inquietuds. Vale, jo només volia, si voleu, esperar, no vaig a contar el que volia acabar, però sí que volia posar això. Si algú de vosaltres vol fer preguntes sobre què serà la divulgació científica, ja que s'hauria de dedicar, pues jo li animaria que ho fera, li animaria a que s'ho plantejara com una activitat sempre molt enriquidora i compatible amb l'activitat científica. Li desitjaria llarga vida i prosperitat i que la força li acompanyi. Moltes gràcies.